Article 27. Les famílies. La República ha de protegir les famílies en qualsevol de les seves formes com a mitjà per al lliure desenvolupament personal dels seus membres d'acord amb la llei. Protegir especialment el nivell d'ingressos de les persones que tinguin cura dels membres de la família que en són dependents. Actuar contra totes les formes de violència domèstica i de gènere de manera integral i efectiva.